La gent ja no els creu. Com els van a creure? Si en la llibreta de Bárcena està clar que ens ha costat 60 milions d'euros en adjudicacions públiques a canvi d'un milió d'euros al Partit Popular, a tres grans empreses constructores que ara han posat les garres sobre la sanitat, perquè aquest és el model privatitzador. Senyor conseller, vostè sap que els capitals de les constructores estan movent-se a l'àmbit sanitari perquè el pelotasso urbanístic ja no funciona i ara volen traure mos de la sanitat. I això és el problema que té vostè damunt de la taula. A quin de tots els lobbies, a quin de tots els que estan duent els diners de Suïssa, que els tenen allí després d'haver fet l'evasió fiscal i després de tindre una amnistia fiscal a la mida, de tots els corrompedors i defraudadors i de tots els que tenen per ahí diners negres amagats, volen ficar-los en la sanitat perquè ahí estan els diners. Perquè efectivament, com vostè diu, la major part del pressupost públic se va en sanitat i ahí és on està el mos gran, perquè n'hi ha partides grans que després no se poden fiscalitzar, perquè és més fàcil apartar 40 milions de 800 milions que apartar 400.000 euros d'un milió, clar que sí. Ahí està el mos, i això és el pervers. Vostès parlen així de sostenibilitat de sistema, que parlen més de sostenibilitat així que en la Comissió de Medi Ambient, quan lo insostenible és el saqueig de les arques públiques que els seus amics i l'oligarquia d'aquest país està fent, i principalment en sanitat. Vostè ve així a parlar de transparència? Jo li repte, mira, jo no li repte a que me doni uns papers sobre corrupteles vàries seues i corrupcions seues, perquè tota Espanya ja sap que el Partit Popular és un partit corromput. Entonces, me té igual que me doni vostè els papers. Però vol fer transparència? Faça públiques les dades del cost de la gestió privada de la sanitat i la gestió pública. Posen dades reals que posen també els rescats, que comptabilitzen totes aquestes fraudulentes targetes sanitàries que se donen d'alta en les àrees de salut privatitzades, on la gestió està privatitzada, i compare-la a la gestió directa. Faça les dades, però faça les dades com són, amb tots els euros damunt de la taula. Això seria un exercici de transparència. Li repte a que ho faci públic. Fins ara no ho ha fet ningú, perquè vostès saben perfectament que la gestió directa és, a més de més eficaç, més barata. Ho saben perfectament, però no comptabilitzen el cànon, però no comptabilitzen quan venen a demanar rescats. I aquests diners vostès no els comptabilitzen. Vol un exercici de transparència? Explique quin és el plan de quan el senyor Císcar va anunciar el 27 d'abril de 2012 la privatització de la gestió de la resta d'àrees de salut. Explique el plan. Quantes carpetes té vostè damunt de la taula? De quants empresaris? De quanta gent que té capital? Clar, no ha funcionat per què? Perquè ells volen gestionar el personal. I això vostès els té llogat. Perquè no n'hi ha negoci si no és despedint. Ah, vostè assentís. I per això ningú empresari vol fer-se càrrec de la sanitat si vostès no amollen el personal.